Dimarts 18 de setembre es va celebrar a Montserrat una nova edició de les Jornades de Cultura Humanista, l'objecte d'estudi de les quals ha estat adequat als dos monjos que aquest estiu han complert 90 anys, els pares Hilari Reguer i Pius Ramon Tragant. El títol d'aquesta edició ha estat «El segle XX, una herència pel futur». Hi van participar professors universitaris d'Itàlia, d'Alemanya i de casa nostra que van fer un repàs històric al segle que ens precedeix per tal de comprendre la realitat present i entreveure el futur. Parlar del passat no és parlar solament del que va passar, sinó de la realitat actual que aquest passat projecta. Partint d'aquesta realitat, quin serà el futur? Perquè hi ha moltes dimensions del saber i del viure que són completament noves. Per tant, la jornada es complementa i es unifica amb aquesta continuïtat entre passat, present i previsió del futur. Les ponències del matí van tractar la socioreligiositat d'ahir i d'avui, la dimensió moral de la societat del passat i d'ara i el gran esdeveniment del segle XX, el Concili Vaticà II. El pare Pius va destacar la intervenció del professor Alberto Meloni, de la Universitat de Reggio Emilia, que va presentar la situació socioreligiosa actual. Aquesta situació socioreligiosa és complexíssima, perquè s'ajunten actualment moltes religions, unes que tenen una força immensa i altres que es desfan. Però, diu, no penseu que el cristianisme es desfaci, sinó que el cristianisme neix a l'Àfrica. Al final ens vindran a evangelitzar els africans aquí. De manera que hi ha una mena de complexitat que aquest segle XX deixa el segle XXI obert a moltes situacions. A la tarda vam parlar del futur d'Europa, de política, d'economia i de la ciència. Precisament, una de les ponències que va generar més expectació va ser la dedicada al futur de la intel·ligència artificial, en la que el professor López de Mántaras va explicar els dos tipus existents, la seva aplicació al món actual o els possibles problemes que pot generar. Una que és la que ens mostren a vegades els pel·lícules de ciència-ficció i que ens parlen d'intel·ligències, de superintel·ligències o intel·ligències igual o superiors a la humana, i la intel·ligència de veritat real, la intel·ligència artificial de veritat real, que és molt diferent d'això. Es tracta d'intel·ligències artificials molt específiques que es poden programar, dissenyar perquè facin molt bé una única tasca. No són multitasca com som les persones. Les Jornades de Cultura Humanista de Montserrat, que se celebren des de l'any 2004, tenen com a objectiu aprofundir la coneixença sobre la cultura i el pensament actual i portar a la reflexió qüestions de fons que acompanyen l'existència humana, el sentit de la vida, la transcendència o la religió.